Hem fet un 12.000 nosaltres. 12.000 llonguets, i de ben segur que s'acabaran. El llonguet, el tradicional panès, ja no es ven a tots els forns, però avui a Espirlerí n'hi hem trobat molts i de bons. Farina, aigua i llevat. Això sí, 100% artesanal. Ui, sé que tengo que llevar. Paciencia, mucha paciencia. La fira del llonguet d'Espirlerí ha estivat de gent avui aquest petit llogret palmesà. Enguany, per la seva segona edició, la fira s'ha fet més grossa. 115 parades, 47 més que l'any passat. L'any passat van ser un par novatos, però enguany ho han muntat molt bé, s'ha muntat molt bé. Som peixaters i feien llonguet de pop en ceba, de calamars, de pilotetes i coses de peix. A més de forners i pastissers, els visitants poden endur-se altres queviures artesans, com formatges, embotits, fruits secs o inclús les autèntiques patates frites. La patata de Sa Pobla, per exemple, també la d'aquí de Consell, de la cooperativa Camp Mallorquí, en fi, de tot tipus de productes. Hi ha de tot i molt, i en guany se fira bastant més grossa que l'any passat, però bon dia, hi ha molta gent i espera que d'aquí al vespre algú s'ho haurà fet. Si voleu pegar-hi un vot, encara hi sou a temps. Per evitar mal de caps en l'aparcament, enguany, com a novetat, cada mitja hora surt un bus des de la porta de Sant Antoni de Palma.